En Mario, en Bowser, la Peach i en Toad, en Yoshi se'ls empassa tots. No tenim diners ni mals decorats, així que Nintendo, deixa'ls enfocats! Bowser, Què hi fas en el meu castell? jo puc passar tot arreu. Soc de sucre. La veritat és que sí. Escolta'm, Bowser, ja Digues. tens a les teves tortuguetes aquelles treballant en l'artefacte i el codi 222 i tot allò que et vaig donar? Sí, aviam, com ja saps, el que hem d'aconseguir és... Primer artefacte, Triforça de cartró. Sí? Segon artefacte, el telèfon mòbil de la Zelda amb el codi secret 222. Sí, sí. I tercer artefacte... Et penses que no sé quin és el tercer artefacte, oi? Ho saps? Jo sé quin és l'últim artefacte per tancar la putíssima escletxa de Oh, merda. sí. Yoshi! Si us plau, sí. I digue'm, quin és? Vols que te'l digui? Home, clar! A veure, Yoshi, com t'ho diré d'una manera, però no pensis coses estranyes, d'acord? Jo simplement sé que el tercer artefacte Sí? és un tanga vermell de la Zelda. Un tanga vermell. Usat. Usa! Fet servir. Sí, sé què vol dir. Ah, d'acord. Però... Escolta, però això és impossible de treure-li. No sé, s'hauria d'embrutar o canviar, o fer un pipi i llavors li tiben per sota la porta o... No, Yoshi, Què? tu no et preocupis gaire de com aconseguir això, perquè jo tinc com contactes i jo ho puc aconseguir. Ah, sí? Sí, ja Però- ho vaig aconseguir una vegada. Que parlem de l'entrecuix d'una Què? No, Què? Yoshi, no et posis nerviós. Què has dit? Doncs que jo he estat en contacte amb el tercer artefacte. T'agrada com rimo? Bowser? Soc raper. Bowser? Yoshi, què? Ets raper? Sí, soc raper. Però... Aquell jugador del Madrid. És raper! Bé. Bowser, m'estàs dient... Sí, Espera, és que no m'ho puc creure encara. sí. No ho puc assimilar. Vols M'estàs dient que parli clar? que has tingut... Bé, full. Rela- Has tingut relacions Sí, que bé parles, Yoshi. amb una dona? Saps què passa, Yoshi? No. Que aquell dia tu estaves pel camp menjant pomes i no sé, i cupes i traient foc per la boca. I jo volia treure foc per la polla, Yoshi. Necessitava... No et sorprenguis, Yoshi, va. No Mare t'enfadis meva, amb que mi. em dona alguna cosa! Mare meva! No t'enfadis amb mi, sisplau. Pensava que el teu cor i la teva eren meus! Jo, a veure, Yoshi, ja saps que jo Mira, sóc Bowser, el rei dels cupos. Bowser, Què? Bowser, Què? quan tanquem la puta escletxa, Sí? tu i Sí? jo parlarem. No, sona a ultimàtum. I si cal, Sembles una que anem a... dona. I si cal que aneu a teràpia, Sí. anirem. Però què et diu Però que són per... silenci, dic- silenci. Digues. Estic molt enfadat ara mateix. No, enfadada, sí. Me'n vaig. Eh? Però que sàpigues... Vols venir un moment amb mi a l'habitació aquí al costat? Però Tinc posat el calefactor. només vinc perquè fa calor. D'acord, doncs... Som-hi! som-hi. Oh, quin culet que tens! Oh!